95 famílies de Deltebre s'han beneficiat dels ajuts als tributs locals de l'Ajuntament de Deltebre. En total, el consistori ha destinat gairebé 18.000 euros per ajudar a pagar l'IBI, la taxa d'escombraries, la taxa d'impost de circulació i la de conservació del cementeri. El nostre govern és un govern que està al costat de les persones, ajuda a les persones. Per això, la nostra feina, el nostre dia a dia és esta, ajudar a les persones i ajudar a que el seu dia a dia sigui més fàcil. La regidora de Serveis a les Persones i Protocol, Lluïsa Ventura, també recorda a la ciutadania que hi ha diferents convocatòries d'ajuts durant tot l'any. A part d'aquests ajuts, l'Ajuntament de Deltebre i nosaltres com a govern municipal posem a disposició de la ciutadania uns altres tipus d'ajuts, com els ajuts d'urgències socials, els ajuts de l'Eurodelta, la nova moneda del Delta, i també ajuts a les activitats extraescolars tipificades, a l'entrada al centre esportiu del Delta i a diferents taxes del nostre Ajuntament. Durant l'any 2019, l'Ajuntament de Deltebre va atorgar més de 180 ajuts socials a les famílies que més ho necessitaven del municipi.